El Parlament ha aprovat per llei la creació de l'Agència de Salut Pública de Catalunya. L'acord s'ha pres per unanimitat. L'agència ha de començar a funcionar abans d'un any. Servirà per coordinar les polítiques de salut públiques. La legislatura del Parlament de Catalunya va començar el gener del 2018, però fins al maig d'aquell any no es va formar l'actual govern de la Generalitat. El govern ha tardat 14 mesos a aprovar la primera llei. Fins ara, la cambra catalana no havia aprovat cap projecte de llei a proposta de l'executiu. Totes les iniciatives legislatures que havia aprovat el Parlament havien sigut a iniciativa dels grups parlamentaris. La llei s'ha aprovat per unanimitat, fet que cal valorar en aquests temps de pocs consensos polítics. bonit i bona hora. Pendents de la investidura, la setmana vinent s'intensificaran els contactes al Congrés dels Diputats per la investidura, que serà el dia 23 de juliol. Un dels quatre espanyols, de quatre espanyols, volen un pacte PSOE-Podem, segons el Centre d'Investigacions Sociològiques. La política catalana està pendent de la investidura espanyola, és a dir, encara pendents dels pactes postelectorals. Aquesta mateixa setmana s'han aclarit els pactes després de les eleccions municipals del 26 de maig. Talta baix en el sobiranisme per al pacte de Junts per Catalunya amb els socialistes a la Diputació de Barcelona. En el Parlament de Catalunya, inquietud generalitzada per conèixer les sentències del procés. Un Parlament que acabarà les seves sessions a finals d'aquest mes de juliol. Parlem amb Maria Sirvent, és diputada de la CUP. Molt bona nit tingui, moltes gràcies per ser aquí. Molt bona nit. Vostès tenen assemblea, tenen assemblea que cap de setmana, una ponència, una ponència eh, potent, que diu, en concret, la ponència diu, no pot no es pot mantenir la ficció i assegurar que la independència de Catalunya és imminent. Aquest és un dels punts. Jo li pregunto, això és un fre a la independència per part de la CUP? Jo diria que més que un fre és una continuïtat de coherència amb allò que hem anat defensant. És a dir, nosaltres ja vam dir que la independència no arribaria amb un procés de la llei a la llei, amb una recepta màgica, amb aquest processisme màgic en 18 mesos que plantejava el govern i per tant nosaltres el que estem treballant és perquè hi hagi les condicions materials, les condicions objectives perquè aquesta ruptura es pugui materialitzar I, aquesta, i perquè aquesta ruptura es pugui materialitzar nosaltres hem de tenir molt clar que el que hem de fer també és tenir un estat fort i per tant poder controlar determinats serveis estratègics que a dia d'avui no s'estan controlant per part del govern de la Generalitat. Per tant, aquell, aquell eslògan de la CUP, tenim pressa, ara ja no hi ha tanta pressa a aconseguir la independència amb aquesta ponència? Nosaltres sempre hem dit que tenim pressa perquè sigui la gent la que decideixi el futur i el present del, del nostre país i, per tant, perquè pugui existir un referèndum on tothom, eh, independentistes i no independentistes, ens puguem expressar i, per tant, que siguem nosaltres els que decidim sobre si exercim el dret a... O sigui, el dret a l'autodeterminació, si decidim si volem un estat independent en forma de república o no. I per això sempre hem tingut pressa. El que entenem per això és que a dia d'avui ens trobem davant d'un estat que no té cap intenció de permetre que exercim el dret d'autodeterminació com a poble, que hi ha un sobiranisme governamental i, per tant, Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, que estan situats també en seguir insistint en aquesta via de diàleg que nosaltres entenem que és absolutament falàs i inexistent. I, per altra banda, també tenim un govern que no aprofundeix en polítiques socials i que, a més a més, està venent-se al país, a l'IBEX 35, i que inclús cada vegada aprofundeix més en aquesta política privatitzadora dels serveis públics. Parlem, doncs, amb la diputada de la CUP, amb Maria Sirvent, parlarem d'aquesta ponència i d'altres temes de la CUP. Hi ha hagut tensió, entre socis a la sessió de control del govern del passat dimecres i planava el pacte de Junts per Catalunya i socialistes per proclamar a la socialista Núria Marín, presidenta de la Diputació de Barcelona. Les agres disputes entre Junts i Esquerra pel pacte de la Diputació de Barcelona bon van entrar de ple al Parlament. A l'hemicicle, tot i que amb les formes a ratlla per tractar de sanificar unitat a l'entorn de govern, el to sonava a retret mutu. Una oportunitat per enfortir totes, totes les institucions del país, totes. Vivim amb aquestes contradiccions, però jo insisteixo, han de ser les mínimes possibles, però hem de veure on van començar aquestes contradiccions i tot el que ha passat. Als passadissos el to pujava, es mantenia el desafiament i la malfiança entre uns i altres. Tenim la millor de les solucions, pel país quedaria la presidència de la institució i per aquells qui prioritzen les cadires, per tant, per Junts per Catalunya, podria quedar la presidència. Per tant, no hi ha més excuses. L'escenari de la reversió d'aquells ajuntaments on hi ha hagut un pacte, d'aquells consells comarcals on fins i tot aquesta setmana Esquerra ha pactat amb els socialistes i, per tant, el que cal són, és coherència entre fets, paraules i exigències. El PSC, conscient de la fragilitat del pacte amb Junts a la Diputació, va tractar de passar-ne de llarg a la sessió de control i Seta va optar per preguntar a Torra per l'incendi, el real, el de la Ribera d'Ebre. Els problemes que s'acumulen fa temps de plantilla i de manca de material divers, de vehicles i de l'equipament dels bombers. Qui no es va estar de forgar la ferida va ser Ciutadans. I el problema no és es que ustedes hayan tocado fondo. El problema és es que ustedes están arrastrando a todos los catalanes a su agujero negro. Usted es un genio desobedeciendo, pero es un pésimo presidente. Animadors de la fractura, professionals del conflicte, dissenyadors de cartellets. Jo espero que ara quan em giri, 3, 2, 1, hi hagi cartellet, no hi ha cartellet. Dos minuts després, Ciutadans responia amb aquests cartells, a lo tornarem a fer. I picabaralla també entre el PP i Torrent. No s'ha planteat que si ninguna institució europea considera que Espanya sea un estado facha, a lo mejor, i solo a lo mejor, el único facha pudiera ser usted? Crec que ha sobrepassat els límits que ens van marcar amb l'expressió que ha fet. Li demano, li demano, diputat, que retiri l'expressió o l'hauré de cridar a l'ordre. Els populars van acusar el president de la cambra de partidista i van anunciar que a partir d'ara es desmarquen de l'acord dels portaveus per evitar les desqualificacions personals al ple. Per la seva part, els comuns van queixar-se de la manca de recursos públics per a la gestió dels menes i per evitar la seva estigmatització. Aquest és un debat molt interessant. I mala entre Junts per Catalunya i Esquerra Republicana en confirmar-se que Junts per Catalunya i els socialistes feien efectiu el pacte per escollir a Núria Marín, alcaldessa de l'Hospitalet de Llobregat, com a presidenta de la Diputació de Barcelona. El millor servei que podem fer tots al nostre país és evitar que allò que ens separa ens impedeixi treballar plegats en allò que ens uneix. El camí del diàleg és el que hem de transitar si volem tornar a tenir un horitzó compartit com a societat, sinó que és el que fem en política. Núria Marín diu que és, pregunta, què és el que fem en política? Maria Sirvent, Diputació de Barcelona, què creu que van fer en política o què creu en política? Vostès, des de la CUP, que es va fer a la Diputació de Barcelona quan, a principi, semblava que hi podia haver-hi un acord, a Junts per Catalunya, amb Esquerra Republicana, al final no hi va ser-hi, al final van ser els vots de Junts per Catalunya que han fet presidenta de la Diputació a Núria Marín. Bé, a nosaltres ens genera molta tristesa, potser no és l'adjectiu, però veure com el que hi ha és una disputa per un repartiment de, de cadires i davant d'una situació tan complexa com la que tenim a dia d'avui, davant d'aquest bloqueig amb el que ens trobem, que no estiguem parlant d'una proposta política per sortir d'aquest bloqueig i per combatre la resignació que s'ha implantat de forma generalitzada. El que estem veient és que hi ha determinats partits polítics independentistes que es dediquen a intentar copsar determinats espais de poder en comptes de pensar en els reptes col·lectius que tenim com a poble. Nosaltres, contràriament, hem decidit posar a, a tota la nostra militància ciència a debatre, com fem sempre, a fer una proposta política per intentar sortir d'aquest bloqueig, per parlar de com es donaran les condicions perquè podem aprofundir en aquesta ruptura amb l'estat espanyol i, per tant, nosaltres entenem que, que, cal, que cal proposta política més enllà de qui ocupa una cadira o qui ocupa l'altra. Què hem vingut a fer? Eh, doncs precisament això, a fer política. I fer política és posar una proposta política per al davant i de moment no hem vist cap acord en aquest sentit, només hem vist acord en relació a qui ocupa una posició de poder o qui la deixa d'ocupar. I a més a més no parem de veure retrets mutus. És evident que en política institucional és necessari fer pactes i és necessari mm -hmm. arribar a consensos. Però aquests pactes i aquests consensos els hauríem de fer pensant precisament en quines són les propostes polítiques que volem desenvolupar i com volem que aquestes propostes polítiques afectin a la majoria de la gent. Per tant, el que, el que està dient o el que podem entendre és que el tripartit, per dir-ho d'alguna manera, no és tripartit, perquè tripartit seria una altra cosa, però aquesta conglomeració de sigles de Junts per Catalunya, Esquerra Republicana i la CUP, això s'ha acabat? Si ho donen per acabat, això? Bé, nosaltres entenem que estem a la institució precisament per aconseguir uns objectius polítics. Uh -huh. I nosaltres eh, entenem que hem de poder fer aliances o pactes amb aquells actors que estan més a prop dels nostres objectius polítics. A dia d'avui, Junts per Catalunya i Esquerra Republicana estan molt allunyats de eh, el, la política o la proposta política que la CUP defensem. I, per tant, s'ha acabat. Sempre i quan segueixin amb aquesta línia tan allunyada del que defensa la CUP i segueixin visualitzant el Partit Socialista com un, diguem-ne, aquest, aquest actor de consens i estiguin anant cap a la línia de la restabilització del règim del 78 i d'un reencaix dins de l'estat espanyol, doncs a la CUP no ens hi trobaran. I a més a més, quan a sobre estan fent polítiques que van en contra de les necessitats i els drets de la majoria, de la majoria social en habitatge, en educació i en sanitat, doncs també ens tenen molt lluny. Llegeixo la ponència que vostès tenen més en aquests moments, tenen més embranzida en el tema social que no pas en el tema de la independència de, de Catalunya. És dir, donen prioritats, almenys a la ponència que vostès presenten a Sorra aquest cap de setmana, més als temes socials que no pas la independència de Catalunya. Sembla que és la seva prioritat, sembla, almenys pel que es llegeix. Després hi haurà esmenes, però pel que es llegeix és això. Sí, és cert. Aquest és un, de... és un document absolutament viu i que serà susceptible d'esmenes i de debats entre la militància respecte al que em comentava vostè. Sí. Nosaltres sempre hem defensat la indistriabilitat de la lluita social i la nacional. Uh -huh. I, per tant, sempre hem parlat de l'alliberament social, nacional i de gènere. Què posem per davant una cosa de l'altra? Doncs no. El que estem volent dir és que quan... Eh... El que estem intentant és aprendre d'allò que va passar el passat octubre i aprenent d'això i veient les lliçons que ens ha ensenyat el passat octubre, nosaltres el que sí que tenim molt clar és que hem de tenir les condicions objectives per fomentar aquesta ruptura. I per tant, això passa per no vendre's el país. En primer lloc per una qüestió de justícia social, perquè els serveis públics i els drets que aquests eh, sustenten o que aquests garanteixen doncs eh, són importantíssims perquè puguem demostrar que volem exercir el dret a l'autodeterminació com a porta per poder exercir altres drets i per poder tenir una bona sanitat pública, una bona educació o per garantir el dret a l'habitatge que a dia d'avui no està garantit. Però, per altra banda, també per una qüestió de sobirania. No les que els estem intentant explicar també a les altres forces independentistes i al conjunt del, del país, és que si nosaltres seguim venent coses tan estratègiques com la sanitat, l'educació o els serveis socials en general, que duen a terme treballs de, de cura de les persones, eh, si això ho estem venent a l'IBEX 35 i a les elites econòmiques, quan nosaltres vulguem enfrontar-nos amb un embat amb l'Estat, l'Estat el que farà és posar a totes aquestes elites econòmiques en base a una operació d'estat en contra d'aquesta ruptura i ens tallaran serveis tan essencials com l'educació, com la sanitat o com d'altres serveis. Parlava de l'octubre. Octubre, imagino que és l'octubre del 2017. Justament. El moment de les proclamacions de la independència, el moment de les proclamacions de la, de la República i pels quals hi ha uns fets que han passat per al Tribunal eh, Suprem i que està a, a l'espera de la sentència. Vostès, la CUP, creuen que van afluixar en aquell moment perquè la gent els hi demanava no afluixeu. Recordem aquell octubre moltes manifestacions, fins i tot davant de la seva seu, dient no afluixeu. Van afluixar, o sigui, ara creuen que, ara, en aquests moments, en perspectiva, creuen que van afluixar la CUP aquell mes d'octubre? Segurament, conjuntament, eh, totes en aquell moment vam perdre una oportunitat d'or perquè es donaven determinades condicions que a dia d'avui no es poden tornar a repetir precisament per la resituació dels actors i perquè a poc a poc s'ha anat malbaratant el mandat de l'1 d'octubre que més que un mandat s'ha convertit en un llegat del que aprendre per tornar a exercir en futures ocasions el dret a l'autodeterminació. Què n'ha quedat d'aquell esprit de, de David Fernández i d'Anna Gabriel. Què n'ha quedat de tot allò? D'aquell esprit que hi va haver -hi, justament en doncs, aquesta època, no? El setembre, octubre, partint ja de la base de l'11 de setembre, el referèndum del dia 1 d'octubre i tot el seguit de qüestions del mes d'octubre. Què n'ha quedat? D'Anna Gabriel i de David Fernández els poso un al mateix sac. Doncs absolutament tot. És a dir, per nosaltres... Continua el mateix esprit. És així, continua el mateix esperit. Uh -huh. Evidentment, eh, sí que ha canviat eh, tot el context. És a dir, estem en un reflux dels moviments socials, Venim, veníem del 15M, de la consulta del 9N, d'un augment de l'independentisme popular, i que col·lusiona amb l'1 d'octubre, i ara ens trobem en un canvi de cicle polític i per tant nosaltres llegint aquest canvi de cicle polític, aquest intent o aquesta reestabilització del règim que té peus de fang, perquè també hi ha altres factors que fan que tingui peus de fang, eh, fa que a dia d'avui ens haguem de replantejar un moviment en base a aquest canvi de cicle polític nosaltres seguim amb la mateixa essència. Al final, eh, el David i l'Anna sempre han estat portaveus de la nostra organització, que és una organització molt assembleària i on decidim tot de forma eh, molt col·lectiva. I, per tant, què en queda d'aquell esperit tot? Perquè totes som part d'aquesta organització i al final representem el que decideix la, la militància. Aviat farà dos anys, eh, d'aquell octubre, octubre farà dos anys, Anna Gabriel va marxar després. Vostè Anna, creu que va fer bé Anna Gabriel marxant? Nosaltres entenem que en aquell moment vam decidir col·lectivament una estratègia no només antirepressiva, sinó de, de poder posar al centre el conflicte i que, per una banda, eh, que Mireia Boia acudís davant del Tribunal Suprem i, per altra, des de l'exili, Anna Gabriel fes un treball d'internacionalització del conflicte, ha estat una estratègia molt encertada, perquè a dia d'avui l'Anna eh, segueix treballant per aquesta internacionalització del conflicte i ho fa d'una manera el més coordinada possible amb la resta d'actors independentistes d'aquí sí, uns mesos es coneixeran les sentències del que ha estat el judici del, del procés. El president de la Generalitat demana que hi hagi una estratègia conjunta i per això us ha reunit a tots els partits, ho està fent encara, a tots els partits uh, polítics, falten els seus, diguéssim, falta Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, però de moment no s'ha donat a conèixer encara quina serà l'estratègia un cop es coneguin les sentències del procés. Per vosaltres, per al CUP, quina ha de ser aquesta estratègia, què s'ha de fer un cop es coneguin les sentències del, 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 del procés. Vostè és advocada i, evidentment, primer s'ha de conèixer les sentències abans de, de poder opinar, no? Però sembla com si s'està forjant, s'està preparant ja una estratègia comuna. Per la CUP, quina serà? És així per nosaltres... El més important respecte a aquesta estratègia és que sigui el més unitària possible i que interpel·li el màxim d'actors... què fareu? Què fareu? O, o què teniu pensat fer? quan escolleigues les sentències. Nosaltres el que tenim pensat fer és posar el focus en el motiu pel qual aquestes companyes estan patint la repressió, igual que ho estan patint moltes altres persones arreu del del territori. I què vol dir posar el focus en això? Vol dir que ens estan eh reprimint precisament per exercir el dret a l'autodeterminació, qualsevol resignació, qualsevol abandonament de eh, la nostra intenció, del nostre objectiu polític d'exercir el dret a l'autodeterminació és donar ales a la repressió i és deixar que la repressió guanyi. I per tant, per nosaltres, el més important com a resposta d'aquestes sentències és posar el focus en allò que han intentat reprimir. Tot el que sigui anar en contra o deixar de banda aquella estratègia política i aquesta intenció d'exercir el dret a l'autodeterminació com a poble seria eh, anar en contra d'una estratègia antirepressiva que nosaltres creiem que seria adequada per apaivagar aquesta manera de fer de l'Estat cada vegada més vulneradora de drets civils, socials i polítics. Creu, creu que hi haurà unitat entre totes les forces polítiques perquè ja ha vist últimament que el consens és complicat, és difícil, i més, sobretot, després de les eleccions municipals que ha creat tot aquest dalt baix que s'ha visualitzat no a la Diputació de Barcelona, sinó també en d'altres ajuntaments de, de Catalunya. Creu que en aquest tema hi haurà unitat? A vegades la CUP fem una feina molt discreta, però que precisament va en aquesta línia. I per tant, nosaltres ens estem reunint amb tothom que creiem oportú i estem fent tot el possible perquè existeixi aquesta unitat, igual que ho vam fer durant el cicle de mobilitzacions del 16 de febrer, la vaga general del 21 de febrer o la manifestació del 16 de març. Aquí la CUP va fer un paper fonamental de lligar la maionesa entre els diferents actors perquè poguéssim respondre amb mobilitzacions sostingudes en el temps i, i que ho féssim de la forma més unitària possible. I, així, I en això estem treballant i creiem que que hem de poder aconseguir aquesta unitat. Si no aconseguim una unitat antirepressiva davant d'una vulneració tan flagrant d'aquests drets, a on anem? Quina és la proposta política que podrem presentar aleshores per assumir els reptes col·lectius que tenim com a poble? A nivell de Parlament de Catalunya, el vicepresident econòmic, Pere Aragonès, que presentarà els pressupostos, que presentarà els pressupostos de l'any 20, perquè del 19 ja pràcticament no hi ha temps a eh, les èpoques de l'any que, que estem. Ara la CUP, a banda, ja sí que em dirà que si sí el tema social, però a banda d'això els hi donaran suport o bé deixaran que, que no hi hagi pressupost una altra vegada, perquè els comuns sembla que han dit que no i els socialistes també sembla que no estan disposats a donar suport al, al, al govern amb el tema econòmic, amb el tema pressupostari. Què fareu, la CUP? Així en abstracte, sense tenir una proposta de pressupostos, és que no li podem contestar. No, però després sap què vol dir? Tot això vol dir que potser es veurà obligat el govern a convocar eleccions, però jo li pregunto. No, d'acord, si, si nosaltres ho entenem, però sí. nosaltres tenim una proposta política i tenim uns objectius polítics. Nosaltres, si és per exercir el dret a l'autodeterminació i per defensar els drets socials, per combatre l'austeritat, per combatre les retallades, per respondre als drets de la majoria, sempre ho hem dit, mestesa. estesa. Però, en canvi, si és per consolidar polítiques privatitzadores, si és per seguir retallant, si és per seguir governant en contra dels interessos de la gent, punt tancat. I, per tant, nosaltres eh, diem que no per què no i per què ens volem posicionar eh, per desgastar ningú. No, el que volem és realment poder arribar a consensos sobre qüestions que són amb, que generen un ampli consens en la societat. O, o em dirà que no genera un ampli consens en la societat eh, defensar uns serveis públics de qualitat. Què us ha passat eh, a la CUP que hàgiu baixat de vot en els municipals. Ho heu analitzat, això? Perquè nosaltres sóc tenim tendència, i això és lluïable per part de... com a partit polític, de fer autocrítica. La ponència, per exemple, d'aquest cap de setmana és una mica d'autocrítica. Anàvem per aquest camí i volem canviar el camí. Jo li pregunto, què us ha passat que a l'Ajuntament de Barcelona, per exemple? Hi ha hagut molts contextos. En primer lloc, que estem en un context generalitzat d'eleccions, amb una amb una intensitat repressiva del govern molt concreta, i tot això ha condicionat. Però, per altra banda, nosaltres també fem autocrítica, i potser no ens hem sabut explicar prou bé, potser no hem sabut traslladar prou bé la nostra aposta política, i no hem sabut explicar que volem exercir el dret a l'autodeterminació perquè entenem que aquest obre la porta a que puguem decidir nosaltres mateixes com a poble el context de relacions polítiques, econòmiques, socials, culturals. I, per tant, el que fem és una proposta, ara mateix, amb aquesta ponència política, uh -huh. que pugui interpel·lar a la majoria social catalana. Per què? Doncs perquè veiem que hi ha uns consensos molt clars. Uns consensos molt clars eh, de poder exercir el dret a l'autodeterminació en contra de la monarquia, en contra de determinades pràctiques corruptes que s'han anat consolidant. I, per tant, nosaltres el que volem és interpel·lar el màxim d'actors polítics i socials amb la nostra proposta i que ens vegin com una eina útil, com una eina útil per avançar en drets, en tots els drets. I per tant, si alguna cosa vam aprendre a l'octubre, va ser que quan ens neguen un dret, com a poble, som capaces de defensar-lo i d'exercir-lo conjuntament. Igual hem de fer amb el dret a l'habitatge, amb el dret a la sanitat o amb tots els altres drets que ens estan sent negats. Com veieu des dels escons de la CUP, els quatre escons de la CUP, com veieu el govern en aquests moments? El govern actual de la Generalitat de Catalunya, el seu president, Quim Torra, com ho veieu? Com els veieu? Tens doncs veiem un govern al que li falta planificació el que li falta acció política, però sobretot un anàlisi de la, de la realitat i poder respondre de forma planificada a aquesta realitat en la que ens trobem. Ens trobem amb, amb propostes que neixen com a bolets, que neixen com a resposta a determinats cicles electorals. Hem vist, per exemple, eh, hi ha dos decrets relacionats amb l'habitatge uh -huh. que no han pogut ni tan sols... Eh, un no ha arribat ni a ple i l'altre, quan va arribar a ple, va decaure perquè que no tenien el suport eh, suficient, perquè no... Creiem que no estan treballant eh, pensant en la majoria de la població i en els reptes que tenim i en els moviments socials que treballen per defensar aquests drets, sinó que estan treballant més bé per, per respondre a cicles electorals constants. Em deixi explicar una anècdota. No? no, no és una anècdota, és un fet. No? Maria Sirvenes, és diputada de la CUP i en va aparèixer en una conferència de premsa, es va seure allà ja on se seuen els periodistes i va preguntar, o va intentar preguntar, perquè evidentment la portaveu del govern no la va contestar. Dic evidentment perquè semblava doncs, que, que no era un fet eh, habitual que contestés amb una diputada. Això ho pensen fer, perquè això devia ser perquè devien estar cansats cansades de que no els escoltés el govern. I van anar, i no donen idees ara, no? però van poder accedir a la sala de premsa del govern de la Generalitat de Catalunya i preguntar. I dic, no donen idees perquè qualsevol ciutadà es pot veure capaç en un moment determinat doncs, de, si no l'escolten, anar amb una roda de premsa, aixecar el dit i preguntar el que vulgui. No? Això ho pensen fer, aquesta, aquesta pràctica, una pràctica... No, no és una anècdota, és un fet hauria de ser més habitual que ens poguéssim apropar a aquelles persones que estan governant a preguntar sobre l'acció política que, que volen engegar, perquè al final ens afecta a tots i a totes. Nosaltres, cansades de preguntar al govern, cansades d'entrar a preguntes per registre, veient que eh, volien aprovar un decret sense consultar ni amb el món local, ni amb els moviments socials, ni amb ningú que tingués el, el que li pogués afectar. Doncs vem anar a aquesta roda de premsa, no sé si ens tornarem a deixar anar, però nosaltres anirem a preguntar tantes vegades que calgui, perquè entenem que hem de poder tenir informació sobre allò que el està aprovant el govern. Maria Sirvent, moltes gràcies, doncs, i que els hi vagi molt bé cap de setmana amb aquesta ponència que tindrà molt que, que parlar. Moltes Sol, gràcies. Sol, calor, plaja, muntanya, tot això és l'estiu, però també música, molta música per gaudir dels nombrosos festivals que se celebren al llarg de tot l'estiu. Tots els estils musicals tenen el seu moment de glòria als festivals d'estiu. N'hi ha per tots els gustos, de més grans i més petits, molt coneguts o poc coneguts. El sector de la música demana al Parlament que hi hagi un nou model de gestió musical, més coherent i més proporcional. Que l'IVA sigui només del 4%. Ara, els organitzadors dels concerts paguen el 21% d'IVA. Bona nit, fins la setmana vinent. Mandou arrancar quatro pedacinhos do meu coração. Depois mandou examinar os quatro pedacinhos. Para saber se há um depósito de proteínas esquisitas lá. Um para saber se as pequeninas são assassinas e podem matar. Para saber se estou curado com os remédios que ela me deu.